Yusei Tomato, Batec, El Gegant del Pi, Pòsit, Rodoreda Comentada i Open Door. Aquestes han sigut les obres que han format el cartell de la 8a edició del Petit Format. Unes 600 persones han gaudit de la proposta d'una càpsula de teatre organitzadora del festival, que ha fet una valoració molt positiva, ja que el públic no ha estat només garrotxí, sinó que altres persones de fora de la comarca també s'han interessat per l'oferta teatral. Una tònica que porta adquirint el Petit Format els darrers anys. Una de les obres que també van poder gaudir els espectadors és Normalmente o Viceversa, que es va representar a l'Espai Cràter, un dels nous escenaris on va tenir lloc el Petit Format. Per als actors va ser un luxe participar-hi. Home, està molt bé, és un luxe, peces curtes com les nostres, no? I un format tan reduït, aquest Petit Format no sempre és fàcil i és molt d'agrair que se pugui programar com a espectacles. Diuen que als objectes no se'ls ha d'imposar una història, sinó que cal deixar que ens expliquin la seva. I és que la seva memòria és molt més àmplia que la humana, perquè tots ells han estat testimonis d'emocions, de situacions i d'actes. Digamos que de alguna manera metafórica explican un poco o le damos vida a través de ellos a los pensamientos que los actores, nosotros en este caso, tenemos. Hi ha una espècie de paral·lelisme entre allò que passa a les persones i allò que passa amb gotets, no? Allò que s'explica a través dels objectes, vivències personals, potser, no? Humanes. Uns 300 joves també van assistir a les representacions de les tres peces de microteatre del Festival Píndoles. A més, el Petit Format també va implicar els estudiants de fotografia de l'Escola d'Art d'Olot, que van retratar amb les seves càmeres algunes de les obres del festival. L'edició clou d'aquesta manera amb un molt bon regust de boca.